de Lourdes de Prat. Vull viure en català. M'agrada la tranquil·litat de Prats. Sí. Vull viure en català. M'agraden els croissants del front de pa de Prats. Vull viure en català. M'agrada passejar al bosc de Prats. Vull viure en català. M'agrada la papaya que venen al mercat de Prats. Vull viure a català. M'agrada el tomàquet de L'hort l'hort de Prat. Vull viure en català. en català. M'agrada l'atenció mèdica Sí? del CAT de Prat. Molt bé. Vull viure català. ¿Me ayudas?